En l'àmbit cinematogràfic, l'agulla que més ha punxat aquest últim any ha sigut La propera pell. Així és, la pel·lícula es tracta d'un drama familiar sobre la pròpia identitat i és a la vegada un thriller de veritats i mentides. I aquí n'hem volgut parlar especialment perquè és un film on la llengua ho és tot. Sí, al llarg de la trama, els mateixos personatges parlen català, castellà i francès indistintament. Això és vital per la construcció de la tensió del film. A l'Agulla en el Paller volem saber què hi ha darrere d'aquest protagonisme absolut a la convivència de llengües minoritzades i majoritàries, però, sobretot, tenim curiositat de com és fer cinema en català avui dia. Isa Campo, directora de La propera pell. Benvinguda a l'Agulla en el Paller. Moltes gràcies. Quin paper juga el llenguatge a La propera pell? Doncs per nosaltres era molt important que la pel·lícula fos en 3 idiomes. Jugar aquest joc de frontera en el que tothom coneix la llengua del país veí i les famílies estan molt barrejades. Bueno, el que passa a casa meva, no? que amb els meus pares parlo castellà, amb la meva filla català, amb el meu home català també, i això s'integra amb normalitat i la llengua afecta les relacions entre les persones també. I teníem claríssim això, que era un territori de frontera, que hi havien de tenir presents els 3 idiomes i que, a més, el llenguatge tenia també un desenvolupament emocional en la trama narrativa, perquè cada personatge més o menys té un idioma que li és propi, però a la vegada relaciona amb l'interlocutor doncs, en funció de la seva relació de poder en l'idioma propi o en l'aliè, no? Hi ha moments en què la persona que sembla més rígida de tota la pel·lícula, que és en Sergi López, no? Que és un camperol, caçador, ruda i bèstia, i que sembla que no estigui tan enamorat del personatge de l'Emma Suárez com sí que ho està, en un moment de fragilitat absoluta i que sempre ha parlat català amb ella, canvia i diu, i a mi qui em pensa en mi, no? Que és quan es trenca i s'acosta al llenguatge d'ella. I a ella li passa el mateix amb el seu suposat fill, que va alternant a català i a castellà, això que passa a la vida quotidiana, i el fill sempre manté el català, sempre, fins que en un moment clau també en el que intenta posar a prova la seva mare i saber fins on és capaç d'acceptar aquest amor que potser no és un amor materno-filial de debò, passa a l'idioma d'ella. Per tant, hi ha aquest joc idiomàtic en què els personatges van canviant d'idioma estratègicament també, amb naturalitat però també estratègicament per acostar-se a l'altre i obtenir coses d'ells. I a la vegada també hi ha un joc del personatge de l'Àlex Moner que comença, i fa un treball idiomàtic molt ben fet a la pel·lícula, que comença amb un català contaminat de francès, accentuant les agudes i amb alguna contaminació així d'algú que passa molt de temps en un centre de menors francès, i a poc, a mesura que s'integren al poble, el seu accent català va tornant-se més pur, diguem-ne. O sigui que imagino que en el procés d'escriptura de guió vau estar molta estona en aquest procés de decidir qui parla castellà i quan parles català, no? Imagino que seria un procés important. Sí, això en una primera etapa no ho vam fer, perquè jo vam escriure tot en castellà per això d'ensenyar-lo a les televisions i que te'l comprin, subvencions i tot això. Però sí que teníem clar que serien 3 idiomes. I llavors ja va ser quan teníem els personatges completament creats, perquè en principi el personatge d'en Sergi López no era tan important, llavors aquest joc que el vam crear després. I sí que va ser en el moment ja de fer la versió final de guió, ja treballar amb els actors, que vam decidir exactament doncs, en aquesta frase tot en un idioma, menys aquesta paraula que serà en aquell altre. I ja curant molt ja amb el treball amb els actors per definir exactament què volíem a cada frase. I, bueno, van ser 8 anys de procés fins que la pel·lícula va estrenar-se i, has dit que no... Bueno, no, la pregunta seria si sempre vau tenir clar que la pel·lícula seria en català, a pesar de que la primera versió del guió va ser en castellà. Has dit que... Bueno, va ser en castellà per una qüestió de facilitat per ensenyar-la. No, sí que volíem que fos així, català, castellà i francès. Ara, en moments aquests de crisi absoluta, de deriva, que porta 5 anys, algun productor sí que va plantejar que fos només en castellà o en anglès. Jo crec que en algun moment es va plantejar passar-la en un altre país, o només francès i algun altre idioma de frontera com l'alemany. Jo crec que en algun moment de crisi es va plantejar tot, però en inici de projecte era així. I, bueno, la gràcia és en moments aquests que se te'n va a tornar. És a dir, que el que tu volies fer era allò. O sigui que vau tenir moltes dificultats per fet de que fos el film en català? No per això, ens va costar aixecar la pel·lícula, sense més. Que fos en català i francès i castellà no va ser un problema, però en aquests moments que no s'aixeca, doncs igual penses, canvio de país, em vaig rodar on sigui, canvio d'idiomes, perquè mantenia aquest joc de frontera. Però no, per sort no.
O sigui que no creus que el finançament i la distribució va ser més difícil pel fet de ser en català? No. O hauria sigut més fàcil si seria en castellà, no? No, crec que no. Va ser un dels plantejaments, clar, és el dubte que tens també, perquè a priori tu especules i igual no encertes, però jo crec que vist tot el recorregut de la pel·lícula no li hauria afectat, perquè al final la vam estrenar versió doblada i versió original. I l'original funciona molt bé. Realment, a Madrid, per exemple, funciona molt millor l'original. I el Festival de Màlaga, que ens feia una miqueta de por pensar, bueno, igual això, pel·lícula català, castellà, francès... I no, tots els comentaris van anar en el sentit de que això no es veia mai en el cinema, que és veritat que, clar, no es veu per qüestions pràctiques, perquè és més complicat tot, i al final igual te fan doblar la pel·lícula i te complica la vida i el pressupost. Però jo crec que no es fa tant aquesta mostra de barreja d'idiomes, això per una qüestió pràctica i logística. I què creus que hi ha darrere de la voluntat dels cineastes per fer cinema en català o en una llengua minoritària com el català, malgrat les dificultats? És que jo crec que cada projecte requereix doncs, coses diferents, no? En aquest, per nosaltres, havia de ser en català. Sentíem més propers emocionalment a que el projecte fos en català, ubicàvem en una zona de frontera i volíem que el català hi fos present, era molt propera a la nostra vida quotidiana, no? Però la nostra vida, i sentíem que aquest projecte havia de ser en català. Però altres vegades hem rodat en llengües absolutament minoritàries com el Dogon, de Mali, del País Dogon, que és una regió petitoníssima, però perquè, clar, que calia pel projecte, el podíem haver fet en francès i seria més fàcil, però vam rodar en francès Bambara i Dogon, també. És com cada projecte requereix una cosa i jo crec que si renuncies per buscar la comercialitat, al final igual no encertes i el producte surt pitjor, segurament. Vale, doncs moltes gràcies, Isa Campo. A vosaltres. Doncs sembla que quan els cineastes catalans fan les seves pel·lícules no tenen gaire en compte la llengua en la qual les fan ni el seu finançament. Això sembla una bona senyal, no, Julen? Sí, però també s'ha de tenir en compte que a l'any 2016 només es van fer 5 pel·lícules de ficció en català i 5 documentals. Tot gràcies a petites productores com la que formen Isa Campo i Isaki La Cuesta, la Termita Films, i també a grans entitats com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. A més, la Generalitat de Catalunya dona suport econòmic a través de l'Institut Català de les Empreses Culturals.